Benvingudes a totes, bon dia. Benvingudes en aquesta segona edició de la Gastroteca. Molt contentes de poder, a través d'aquesta activitat, reivindicar aquest plat fantàstic de la xefla, que hem de... Això, que afortunadament tindrà continuïtat i hem d'empujar-la perquè s'arreli encara més amb aquesta arrencada que vam fer l'any passat amb la Gastroteca, amb aquest dia fantàstic per celebrar la xefa, que tenim, a part de l'aula de cuina, tenim diferents activitats. Aquí tenim activitats infantils, activitats amb el gremi, una petita aula de xerrades i també la gastronomia de l'Hospitalet, que han vingut 10 restauradors, més uns postres, més uns còctels, per reivindicar des de la mateixa restauració de l'Hospitalet aquesta fantàstica xefla. I avui, per arrencar, un dels agents que sempre s'han implicat i han participat en aquest procés de creació, de recuperació de la xefla, ha sigut el Barcelona Culinary Hub, que és un centre de formació superior que està aquí a l'Hospitalet. Tenim aquí també un parell d'alumnes, tenim aquest el Rodrigo. Exacte. I la Carla, que ara sortirà també. Perfecte. I que també s'han volgut unir a aquesta festa. Mira, la Carla la tenim per aquí també. Molt bé. I tenim el Juli i l'Enric, que són professors del centre. Teniu aquí també, a més, teniu un stand, si algú vol informar-se de la feina que feu. Però si ens fas dos apunts d'aquesta feina que esteu fent al Barcelona Culinary Hub. Vinga, perfecte. Doncs comencem. Primer de tot, bon dia a tothom. Bon dia. Nosaltres som l'Enric, el Rodrigo, la Carla com a alumnes, l'Enric i jo com a professors, i jo especificaré de Barcelona Culinary Hub by Martín Berasategui. Fins l'any passat érem només Barcelona Culinary Hub. Aquest any, afortunadament, hem tingut la gran sort que Martín Berasategui, suposo que tothom o quasi tothom el coneix, s'ha unit al nostre equip, ens hem fusionat i ara, a partir d'ara, som Barcelona Culinary Hub by Martín Berasategui. Ell és el nostre mentor, ell és el que ens està guiant una miqueta amb la formació dels nostres alumnes i a partir d'ara seguirem fent el mateix que hem fet fins aquests darrers 5 anys, però guiats pel Martín i pel Philip Lab, que són els dos nostres mentors, que canviarem una miqueta les tècniques, les dinàmiques dels màsters, dels graus universitaris, i amb cicles formatius, que és el que l'Enric i jo som professors, són alumnes nostres la Carla i el Rodrigo, amb cicles formatius, nosaltres ens marca el que és el currículum de la Generalitat, suposo que aquí hi ha nois o noies o famílies que saben el que és la FP, també ens implicarem en aquest sentit amb el Martín, en canviar una miqueta les tècniques, canviar les receptes, i principalment és perquè els alumnes puguin sortir formats ja de cara al carrer, a poder treballar, poder fer les seves pràctiques, ja poder començar el que és la història en el seu món laboral. Simplement això. Després ja anirem xerrant durant el show cooking, qualsevol dubte que després tingueu, i si no, com deia abans, aguantàvem per aquí, tinc la meva companya per aquí, no l'he vista fa un moment, de màrqueting, tenim l'estand i allà us podem informar de qualsevol cosa, de tots els cicles, tots els cursos, tot el que tenim a Barcelona Culinary Hub. Molt bé, doncs us poso aquí el rellotge para que no us quedo tot el dia aquí. Perfecte. Doncs començarà l'Enric explicant una miqueta el que és la recepta i els passos que fem. Deixa'm presentar aquí a la Susana, que la tenim aquí de... Pues res, molt contenta també d'estar un any, aquesta segona edició de la xefla. La veritat és que, entre totes hem aconseguit, o estem aconseguint que aquest plat es quedi com un plat identitari de la ciutat on hi caben totes les cultures. I res, jo estaré aquí tot el dia, però ara hem d'aprofitar que tenim a la BCH i que ens farà la xefla més moderna de totes. Sí, ara us hem trencat una mica els esquemes aquest any. Perquè les xefles hem dit que es poden fer, és una mica fondo d'armario, no? Però clar, aquí la gent de la BCH han tret el millor del fondo d'armario, però fareu una xefla, una versió més divertida i també amb ingredients de totes les cultures. He vist aquí que teniu ceviche,
tabuler i arròs I arròs mediterrani, asiàtic, per tot arreu. Ara ho explicarem una miqueta. O sigui que serà una xepla molt divertida. Jo estaré aquí al back office, qualsevol cosa em crideu i moltes gràcies i res, a cuinar. Vinga, doncs comencem per aquí. Jo només ràpid, que ells es posaran ja a cuinar. Acá i la Susana. Tothom sap què és la xefla? Sí? Sabeu la història de la xefla? Doncs aquest any l'hem volgut trencar una miqueta en el sentit de que no sigui una cassola, que no sigui un arròs on cadascú depèn d'aquest fons d'armari tingui, sinó que hem reversionat aquesta xefla, segueix tenint els mateixos ingredients, però hem canviat i li hem donat una volta. Per començar, l'arròs no hi ha arròs en si. L'arròs el tenim en forma de cassola. Són unes fulles que l'Enric us ensenya, i ara veureu que podeu trobar a tots els supermercats ja quasi bé de Catalunya i del món, que veureu com es farà, que és fregit. I el concepte quin és? És això que sigui el plat, que té el gust de l'arròs, i posar-li dintre un tabuler que es pot fer amb bulgur, amb cuscús, es pot fer també amb arròs. Al final un tabuler és un cereal barrejat amb coses i posat dintre d'un plat i amanit. I nosaltres com ho amanim? Doncs amb un oli d'herbes i amb un ceviche. Ceviche, típic peruà o de molts països sud-americans. No ens barallarem. I llavors hem fet aquesta barreja de cultures perquè creiem que és el mateix que una xefla, però reversionat. Ja que som a escola, els hem creat aquest repte i farem aquest plat. Dit això, començarem a elaborar i anirem explicant. Endavant, Enric. Molt bé, moltes gràcies, Juli. Sí, aquest any hem volgut fer també una cosa diferent. Al final l'arròs havia d'estar, però aquest any hem volgut fer, en comptes d'una cassola, fer l'arròs que sigui a la pròpia cassola. Hem buscat ingredients i al final hem agafat un paper d'arròs que el fregirem, a veure la Carla, 180, oli de girassol. Li farem una mica de pressió perquè faci aquesta forma de cassola. Hem volgut també agafar ingredients que podeu aconseguir en qualsevol lloc, algú que podeu fer a casa, però amb una miqueta més de tècnica i una miqueta més divertit. Vols donar-li a provar? Sí. Mentre ells ho van fent aquí, us deixaré passar perquè podeu passar. Mireu realment que és un paper cruixent que un cop es fregeix queda com crunchy. Si voleu passar per mirar-lo, també podeu provar-lo, si podeu anar passant perquè la gent el vegi. Sí, bueno, deixa-la ahí. Molt bé. També tenim ingredients, hem buscat ingredients també de proximitat. Tenim l'espàrrec, que només l'hem escaldat, hem pelat una mica i hem aprofitat les dues parts. També tenim unes carxofes, que el que hem fet ha sigut confitar-les amb oli, a poca temperatura, i després les hem pogut conservar per avui tenir-les aquí. Les mateixes carxofes tenim aquí a prop de proximitat, les tallarem en trossets petits perquè es vegin i trobareu aquesta textura també suau. Espera, Enric, que no es veu... Et pots acostar o t'acosto jo les verdures i això? Per ensenyar-ho? És que no ho veuen. Sí? Sí. L'espàrrec? Sí, així millor? Sí. Si no, és que si no ho veieu, no? Al final són verdures les que tingueu, Nosaltres hem fet aquestes perquè ens agraden aquestes. És temporada, però si no, el que vulgueu. El bo d'aquesta recepta també és que, com diu el Juli, són productes de temporada. També podeu anar canviant ingredients pels productes de temporada que tingueu, perquè així sempre el plat tindrà la màxima qualitat possible. També tenim un tomàquet concassé. Perdona. Sí, ensenya. Cuidado, Al final el tomàquet concassé és una tècnica on fiquem aigua a bullir, li fem una creu en el cul del tomàquet, fiqueu 10 segons i el traieu i el fiqueu amb aigua freda. El canvi de temperatura farà que la pròpia pell del tomàquet, tu ho has fet, la pròpia pell del tomàquet es comenci a desenganxar i així serà molt més fàcil pelar el tomàquet. Després l'hem tret les pepites
i l'hem tallat a dauets petits. També tenim una mica de cogombra per donar aquest toc de frescor. I una carbassa, que també l'hem escaldat. Ja està? Vale, molt bé. Això quant a verdures, que el que diem, també heu d'aprofitar les temporades de les verdures perquè el plat sigui el més òptim possible. Tenim això, les carxofes? Sí, aquí sota. Tens un poc de paper. Molt bé. Què més? Ja està. Mira, tenim l'arròs, no sé si ho veus, sí? És molt senzill de fer, molt ràpid i que ho pugueu fer a casa. Sobretot, escórrer una mica per aquest excés d'oli. Aquest plat sí que és veritat que és una cosa que hauria de fer el mateix dia. Per què? Perquè l'oblea d'un dia per l'altre deixa de ser cruixent i aquesta és una mica la gràcia. També a l'hora de ficar les verdures al ceviche, com porta una mica de llet de tigre, s'humidejarà una mica, llavors si el deixeu molta estona també empaparà una mica l'oblea d'arròs i perdrà una mica el cruixent. Llavors, el bo és tenir tots els ingredients per separat, que això és el que intentem també inculcar als nostres alumnes, molt bé la mise en place, que ho tinguin tot ben preparat abans de començar a cuinar. Sé que a casa no tenim molt de temps i anem a córrer cuita, però sí que és veritat que el dia de demà ells són el futur i els hi volem inculcar una manera de treballar que creiem que és la correcta i que s'hi trobaran el dia de demà en el món laboral. Llavors, primer tots els ingredients, després una bona preparació, una bona mise en place i després ja comencem a emplatar. Aquesta és la didàctica que intentem implementar als nostres alumnes, que no és un corre-cuita, sinó que teniu tot ben preparat, tot el mil·límetre i anar provant també que estigui ben escaldat el tomàquet, que estigui l'espàrrec bé. I aquesta és la manera que volem que surtin el dia de demà ben treballat. Molt bé. Vale, el ceviche? Comença el ceviche, sí. Sí. Explica ceviche. Mireu, l'Enric us explicava que això s'ha de fer al moment. Per suposat que és millor fet al moment, però si ho voleu fer-ho com ho estem fent ara, aneu fregint, ho deixeu fet una hora abans de servir-ho al forn a 60-70 grams, a dintre una miqueta i en un moment torna a agafar el cruixent. S'humiteja una mica per la humitat que hi ha a les cases i la temperatura, però res, en 5 minuts ho teniu, com diem nosaltres, regenerat i un altre cop cruixent. Molt bé. Vinga, comencem amb el ceviche. No passa nada. Haz una cosa. Ahora enseña un poquitín y ya está. el ceviche allí a la cámara, ¿vale? Y le pones el zumo de limón también. ¿Vale? Ahora portarà el ceviche a la càmera perquè el vegi. Ah, vale. ¿Vale? ¿Te importas? O l'altre d'aquell cantó. Ah, perdona, que no t'havia vist. Molt bé. On es veu millor? En aquell cantó, no? Millor? Sí? Pues aquí. Venim cap aquí? Perfecto. Ah, vale, d'aquí veu una. Venen per tots els cantons. Tothom coneix el que és el ceviche. Al final és un peix fresc, que per cert, per temes de seguretat i d'higiene, molt millor que sempre quan el anem a menjar d'aquesta manera, encara que sigui cuinat amb un marinat, amb un líquid, en aquest cas amb una llima o amb una leche de tigre, sempre ens recomanen i fem congelar-lo prèviament per matar qualsevol bitxet, anisakis que pugui tenir. I també és una cosa que s'ha de fer molt al moment. Si la deixeu feta d'una hora abans, quan arribeu aquest peix està totalment cuit amb aquesta acidesa que té la llima o un vinagre, la leche de tigre, el que li poseu, i us quedarà com quasi desfet. La gràcia del ceviche, si l'heu provat, és que el peix sigui el més fresc possible, congelat 24 hores abans, descongelat i després talladet petitó, que tingui aquest punt encara una miqueta cruet, aquest punt àcid, i la textura del peix, i que el peix, quan més qualitat sigui, doncs molt millor. Molt bé. En aquest cas, el peix, que diu, bueno, és que és peix cru, no? L'hem tret del congelador i ens el menjarem. En aquest cas, el peix es cuina amb l'acidesa de la llimona. Quan li fiques un àcid a un peix, es cuina una mica i llavors ja te'l pots menjar.
Molt bé. Li hem afegit una mica de ceba morada, tallada també a brunoise, que són trossets molt petitets, sal, pebre i el suc de llima. Molt bé. I en aquest cas ja no porta res més, perquè com li afegirem més verduretes, però també li podíeu afegir uns altres ingredients i ho podríeu menjar tal qual. És molt típic peruà, com ell ha dit. Aquí el que intentem també és una mica integrar moltes cultures perquè també sigui una xefla una mica divertida, no només un arròs amb coses, i en aquest cas la proteïna que fiquem en aquest plat ve del peix. ¿Podemos montar uno ya? ¿Así? ¿Que vaya montando? Sí, pots muntar-ne un. Vale. Pues mira, feu-ne un, si voleu, d'exemple, i després ja els anem muntant tots. Jo l'aguanto. Els deixa de baix? Sí. Jo agafaria cuscús. Este està de... Mentre tu vas muntant, Enric, vaig explicant ja per fer-ho de l'aire. Sí. Et sembla? D'acord, mireu. Anem pas per pas, anem a fer el recordatori. Aquí tenim la cassoleta, aquí estem fent el tabuler, d'acord, amb el cuscús i ells fan la barreja amb el ceviche. I per un altre cantó tenim, per acabar el plat, el que en diem un aire de llima. Un aire què és? Al final és agafar un producte, pot ser pastanaga, pot ser llima, fer un suc o liquar una pastanaga i afegir-li, que m'ho ha deixat per aquí l'Enric, que és un altre producte que podeu trobar a molts llocs ja, el que és la lecitina de soja. És un derivat de la soja amb pols, no sé si el veieu aquí, m'embotaré una mica les mans, doncs és un producte que el que fa és estabilitzar aquest suc, aquest líquid, d'acord? Quan ara nosaltres l'emulsionem, ara veureu que tinc per aquí preparat ja la Turmix, què és el que hem fet nosaltres? Perquè ho veieu? Us ho ensenyo. Aquí hem barrejat el suc de la llima, suc de llima espremut i colat, res més. Iogurt grec, tot triturat, i li hem afegit la lecitina de soja. Llavors, tot aquest líquid el tenim aquí fred i el tenim preparat en aquest tàper, en aquest plàstic, i si us fixeu, l'hem filmat per aquest cantó. Per què? Perquè el que hem de fer és l'emulsió. Perquè això reaccioni i faci l'emulsió, necessitem molta potència del Turmix. Llavors, el filmem d'aquesta manera per poder-lo posar d'aquesta manera, així de forma inclinat, i, sobretot, si ho veieu per aquí, no és com fem la maionesa fins al final, sinó que entri el màxim d'aire possible. Llavors és com, no sé si es veu bé aquí, aixecar una miqueta el Turmix, puc apropar, Sí, un poc d'aceite. Aixecar una miqueta el Turmix perquè aquesta espuma vagi surant i vagi pujant cap a dalt. Llavors el que em serveix és perquè al posar-lo d'aquesta manera no esquitxem, ens fa de tapa. Y tú vas emplatando las que veas y vamos poniendo en platos, ¿vale? I si veieu que jo aniré fent mentre els meus companys van acabant el plat, fixeu-vos, es veu? Va sortint aquesta espumeta. Això, a mida que ho anem emulsionant i anem treballant, anirà creant més. I anirem fent i serà una part final que serà com l'amanit d'aquest plat. Dame una. Vale, no te preocupes. Póntela por aquí. Tornem una miqueta amb les barreges de les cultures. Aquí tenim llima, aquí tenim Perú, aquí també tenim llima, allà tenim llima, i aquí hem posat el iogurt grec. Al final hi ha una salsa que a vegades en les amanides gregues veureu que és una salsa tzatziki, que és iogurt amb sal, amb pebre i amb una miqueta de cogombre fresc. Sí? Aquesta barreja de cultures també, que això és més cultura mediterrània 100%, és el iogurt i en el ceviche també li hem afegit a la barreja de verdures una miqueta de cogombre fresc, que et donarà aquesta frescura, et donarà aquest gust. Los espárragos y las alcachofas que se vean alrededor. ¿Vale? Él te los va pasando. Sí, solo para poner así, ¿vale? Podríamos haberlo hecho al revés, pero bueno. Sí, ahora le decimos, lleva cachufas, falta, sí.
Ah, lleva un trozo. Ponle otro más. Sí. ¿Cuántas hay? Bueno, ponle otro trocito y si no los últimos sí. Que no se me oiga, ja està. Molt bé. Quantitat ho veus bé, no? Oh, Sí. toma. Molt bé. Vale, Ho posaria una miqueta... Sí, perfecte. vale. Vamos a poner cap aquí. Molt bé. Vale, pues vamos a hacer una cosa. Te quito las obleas. Traigo esto para aquí. Vale. Esto por aquí, esto por aquí. Una miqueta d'oli d'herbes. Teniu l'oli d'herbes por ahí? Sí. Unes gotetes i uns brots. Ara us fem l'exemple, el passarem perquè el veiem o el passarem per la foto, i llavors ara muntarem les degustacions. Vale. Haz una cosa. Vale, si vols posar aquí, vols ensenyar aquí, Carla? Aquí y esto, y ya le pasas esto y ella que vaya montando. I ara, si us sembla, Con el ciber- Enric? Y tú vas haciendo aquí. Dime. Per si hi ha alguna pregunta o alguna cosa. Sí. Anem a acabar de fer per emplatar-ho i això. Vale. Ja veieu que la... Dime. Perfecto. Tu acabes de fer això i aneu Voy a buscar despejant per emplatar. Bueno, esto ya lo Sí. tenemos. Esto fuera, ¿no? Ah, no, falta que aquí. Sí, ya le has echado la cebolla. M'han dit que em posi per aquí, que si no es crea... Molt bé. Ara millor, no? Vale, ara Le pones el l'Enric... aire y vas Perdó, emplatando por aquí y ya está. perdó, un No, altre ja cop. està. Sí, Molt aneu bé. muntant? Sí, anem muntant. Vale. Passes tu preguntes? Sí. Heu vist que és Sí. un plat Ahora ya puedes hacerlo. super senzill. Vale. Vale? És Coges ràpid. Un par de cucharas. I a més lo és pones ahí ràpid encima. perquè el podeu preparar el dia Vale. abans, el podeu deixar Tienes al la- matí ja preparat i l'últim moment ja ¿Son las fer-ho. mías? Un cop després No, és el ya está muntatge, que és superfàcil de fer. Ara ells aniran fent ja, us han preparat, us han fet la demostració d'una degustació, val? I ara aniran emplatant ja tot el reste perquè vosaltres el pugueu degustar. Dit això, és una xefla. Què us sembla? Sí, le pones tus espárragos. Digue'm. Xefla, al final... Mira, la Susana està per aquí. Susana, al final, l'any passat, al 100 aniversari de la ciutat de l'Hospitalet, Vale. ens van demanar que es creés un plat. Que féssim un plat emblemàtic Ah, o que te vas a sigués hacer esto aquí, representatiu ¿me lo pasas a mí? de l'Hospitalet. Sí, te faltan Ojo, las obleas, te las puedes meter. molt cuando quieras, difícil. ¿No? Per què? Perquè al final és una ciutat que es va crear relativament Molt fa poc, despacio, fa bien. 100 anys, on hi havia on hi ha una barreja de cultures impressionant. Para las cachufas ya lo tienes, Jo vale. miro les cares ara aquí, més o menys, podríem comptar que hi ha, no sé, Las gent obleas, estaría bien de que Extremadura, las de tuvieras aquí. Sevilla, de Murcia, del centro de Madrid, de Burgos, de Galícia... Clar, al final va ser això, Hospitalet. I a més, han anat passant els anys i venen cultures d'altres mons. Llavors, Molt bé. quan es va pensar que la Susana està amagada ara, boles i Susana, quan no poses aquí. t'amaguis, no vols sortir. On està Susana? La Susana és igual. La Susana, amb l'escola, amb el nostre company Leo, vam començar a pensar quin plat podem fer representatiu i al final, què hi ha més representatiu que un arròs que cadascú a casa de vosaltres el feu de forma diferent. Segur que vostè li posa potser espàrrec, o jo li poso lluç, l'altre li posa gambes, un el fa de botifarra, l'altre el fa de porc, i cadascú fa el seu arròs. Doncs una xefla és això, un plat on ha de portar alguna d'arròs, alguna de proteïna vegetal, una verdura, i alguna de proteïna animal. Res més. Fet bullit, fet fregit, fet a la cassola, fet com vulguis. És que no ho sento. Pot haver-hi un micro que no... La base és l'arròs. Correcte. La base és l'arròs. La xefla ha de portar arròs, d'alguna manera. Ja pot ser sofregit, ja pot ser fregit, ja pot ser aquesta versió que hem Falta, fet bueno, una mica mira, més moderna nosaltres, però en principi, clar, venga, si lo quiero hacer frío, sería como una Haz una ensalada cosa. de arroz. Esto lo que estoy haciendo, lo estamos Ahora que haciendo tienes la aquí, mezcla hecha, es como una acabaos ensalada de todas arroz, estas pero en un el arroz momento, esta es el mezcla, plato, y así yo voy llevando. que es el toque crujiente, y en vez de llevar arroz dentro, le hemos puesto otro cereal, en este caso el tabulé, ¿no? El couscous, Otro que es plato. nada más que trigo. Pero no tengo trigo, no tengo bulgur, Otro plato, pues cojo ¿vale? arroz y hago la ensalada de arroz y la pongo encima del arroz. Muy bien. No tengo el papel, no pasa nada. Tú lo puedes dejar ya Al aquí, final si la quieres. chefla, Susana ya lo ha dicho también, la Todas- chefla todas- es, todas las que tenemos. un día tengo una cosa, ¿No lo hay hago más? así. Un día no lo tengo, lo hago de otra manera. Vale. No hay nada más. Molt bé. ¿Vale? Y es mezclar como Muy ustedes bien. quieran. ¿Alguna pregunta més? Sí. No tenim micro? Hi havia un micro per aquí abans? És igual, digue'm. Que s'hagi
madre de Cristina. Ah, vale. Hi ha alguna pregunta? Sí, per si algú tenia... Deixa'm una mica el paper. Dona calor? ¿Sí? Lo tengo yo. Fa molta calor aquí. Ai, sí. Vale. Sí, que hi havia Ahora alguna pregunta. hacemos una cadena para ir más rápido, ¿vale? Sí, sí, ara passarem la degustació, ara veureu. Hi havia alguna pregunta per aquí? Digues, digues. Vale, ir Quin montando de peix 3 en fareu 3 servir más rápido. i quin ¿vale? recomaneu perquè sigui Perfecte. l'ideal? Que vamos a ir Aviam, montando un poco más rápido. com Tengo aquí tot, 4 que los voy a llevar Cadascú el que vulgui. A l'ideal, un peix blanc i que tingui la carn ferma. Un llobarro, una aurada, amb rap també es pot fer. El lluç, també. El problema és que la carn, quan es posa dintre del cítric, perdó, em retiro aquest, no? Jo t'ho porto aquest. Quan la carn es posa dintre d'aquest marinat que han fet amb llimona, el que passa al peix és que comença a coure. Si és un peix Ahí que és comencen molt a tou, passar. es comença Aprofiti. com a La estovar. gràcia també està en Llavors, agafar el que us agradi fora, més, intentar es pot fer amb agafar. salmó, sí, El es que pot volíem fer era que avui- amb tonyina, es pot fer amb cuida tot. que se desmunta, això també. El que passa que normalment l'originari és amb peix blanc. Vale? Ara que està tan de moda, i és veritat, això, i aquí la lanzo. Consumim sempre els mateixos peixos, els que us he dit jo. El lluç, el jo rap, tinc aquí la el meva. llenguado, ara el llobarro, ara l'aurada, perquè també són els que tenim més a prop. Però sabeu què està passant, no?, amb el mar? No passa nada. Que ens l'estem carregant. Doncs actualment, ara hi ha els peixos aquests que diuen de barcassa, o els peixos que estan recollint els pescadors, que fins ara no els volíem, que moltes vegades els tornem, que són igual de bons o millors. Doncs hem d'aprofitar aquests peixos. El llorito, les cintes, l'escòrpora... L'escòrpora ja és un peix de categoria, ja, Clar, al final és el peix que us vingui de gust. És un tema d'això, o el que tingui. Em sobra un tall de lluç, aquell dia ho faig amb lluç. Em sobra un tall de rap, aquell dia el faig amb rap. Al final és el que vosaltres desitgeu. I diré més, ho estem fent amb peix, però no fa falta que sigui peix. No sé si hi ha algú aquí que sigui vegà, vegetarià, el que sigui. No fa falta. Al final la xefla, com que és la que nosaltres volem, la podeu fer com vosaltres vulgueu. Que un dia amb peix, un dia sense, només verdures. Un dia em ve de gust amb carn. M'ha sobrat, me voy otra vez a la mezcla de culturas, m'ha sobrat un fricandó, o m'ha sobrat un pollastre al forn. L'esmicolo, i aquell dia, en lloc de ser fred, és mig calent o tevi, i faig com una espècie de ropa vieja que fan els cubanos, o el puerco desmigado. Llavors és qüestió de... És el que diem. El tema del reciclatge a la cuina és aquest, intentar, primer de tot, i començo del principi, comprar amb cap. Jo aquí m'hi poso molt, amb els alumnes, nosaltres els diem, és molt difícil. Veieu, la Carla i el Rodrigo, dintre dels alumnes, són del curs de grau superior. Són alumnes ja més grans, però més grans són 20 i pocs anys. Però l'Enric i jo també tenim alumnes que comencen el cicle formatiu de grau mitjà, que comencen amb 15 anys. Acaben d'acabar l'ESO i es posen ja en una FP, en un cicle formatiu de grau mitjà, amb 15 anys. No tenen el concepte Tenen el concepte, me voy al súper, venga, yo cargo, y ya si se estropea ya lo tirarà la mama, o el papa, o l'abuela, o l'abuelo. No tenen aquest concepte de comprar, què faré servir, com ho faré servir. Doncs això és el que ensenyem. Què comprem? I un cop ho hem comprat, què podem fer amb això? Tinc aquest peix, tinc aquesta verdura, tinc aquest arròs, i els hi fem pensar que cada plat, cada dia o cada moment pot ser diferent. Com deia aquí, un dia amb arròs fred, un dia amb arròs calent, un dia amb carn, un dia amb peix, un dia sense proteïna animal, un dia només amb verdures. Un dia no tinc arròs, però no passa res. Llavors és anar canviant aquests conceptes i donar aquestes idees. Comprar bé, comprar econòmic. Podem comprar econòmic o no? I on hem d'anar a comprar per comprar més econòmic? Al mercat del dia. Deixem-nos, jo no tinc res en contra de les grans cadenes de supermercat, però serem sempre millor atesos per la proximitat, pels mercats del nostre barri, i si els deixem, els abandonarem i, com deia aquell, tancaran la paradeta. Al final el producte és molt més fresc,
que tot és bo, però hem de pujar el producte de proximitat, de barri, de zona, de província, de comarca, de tot. Aquí tenim el parc agrari. Què tenim més que el parc agrari? Verdures a tope. Per què hem d'anar a comprar les verdures que ens porten amb tot el respecte del món del sud d'Andalusia o del Marroc o d'altres països? Tenim una fruita i verdura boníssima. Doncs amb el peix igual, peix de proximitat, peix de costa. Vinga, que jo m'enrotllo molt. Preguntes? Dubtes? Ui. En gambeta salada Perfecte. Sí. i el salmó fumat, no. També, és que al final és el que estem dient. Si vostè no vol cuinar el peix o fer el ceviche, en lloc de donar-li el toc del ceviche, el toc salat de la gamba salada o el toc fumat del salmó, o una arengada, o un... Ara hi ha les sardinetes, les anxoves... Al final és canviar el concepte. Li trec una cosa i li poso una altra. Així tindràs cada dia un plat diferent. I un altre cop faig una xefla freda. No, avui li poso anxova, avui li poso gamba, li podeu canviar completament. Pues gracias. Més dubtes, per aquí. Me parece muy bien y práctico, pero la pega que yo veo es que si tenemos que picar todas las verduras, se cansa uno. Bueno. Porque no, yo pregunto si hay, por ejemplo, paquetes en que llevan... Perfecto. Mira, hoy en día en todos los supermercados, cuando vais a comprar, en las paradas ya no tanto, pero en todos los supermercados, cuando vais a comprar a los lineales donde están las lechugas y las verduras, hay verduritas ya cortadas. O os vais a la línea donde están todos los enlatados. Imagínese, en vez de estas verduritas frescas, un pisto. Venden pisto hecho. Un pisto o una chanfaina. Esto lo veo como más sano. Claro. Claro, es más sano, pero es muy trabajoso. Bueno, usted tiene que pensar que cuanto más procesado, una lata, una bolsa, peor va a ser para la salud. ¿Qué es lo más natural? Primero, hacer el ejercicio de cocinar, el ir a comprar, el ir a llegar a casa, el aperitivo, el vermut, claro, la copita de vino, mientras voy cocinando. Harta de estar picando la zanahoria, el otro, la mano se te cansa y entonces, claro, que yo lo hago, Bueno, y aquello que he puesto debajo, eso también se vende. se vende, es muy fácil. Ahora es el paquete para que vean que es muy fácil de comprar y en cualquier súper ya lo encuentran. Y freír ya habéis visto que es 2 segundos. ¿Qué más? Més preguntes, va, més dubtes. Digue'm. No ha dicho usted que yo soy de Granada. Vale. De Granada, de allí. Que no la han nombrado, hombre, que no No me lo he nombrado, vale. Dígame, mire, vamos a hacer una cosa. 4 hijos he tenido yo, 4. Una cosita, Granada. Un producto típico de Granada. Todos. Ahí en la Alpujarra hay unos jamones que te quitan. Perfecto, pues el jamón. Pues en vez de con pescado, un jamoncito refrito con un poco de ajo. Pescado también, porque Claro. yo soy de Motril. Ya hay una playa allí al lado. Buenísima, pues puede hacer su versión de la chefla a la granadina. Ah, Encantado de conocerla. Va, més preguntes. Tienes que decirle a todos nosotros que somos muy poco sabidos ¿Por qué? A ver, ¿por qué son pocos sabidos? que No me diga ese eso, plato es muy completo. Bueno, muy perfecto, sano. vale. Sí, y muy completo que lleva de todo. Perfecto. Mire, ahora han dicho una palabra, el poco sabido. ¿Ustedes saben que hi ha algo de les gastrosàvies? No em preocupi. Vale. Heu sentit a parlar d'això de les gastrosàvies? Què és? Els llibres qui els escriu? Les àvies, clar, els escriptors. Però la cuina, el millor que hi ha és les àvies, les mares, tot allò de sempre, la cuina de sempre. Diu, es que yo soy poco sabida. Diu, no, usted sabe lo que sabe. Y lo que sabe es bueno. Y punto. Y en este plato decía, es que es muy sano. Claro que es sano. Pero da igual, un día lo puedo hacer sano, un día no tengo tiempo. Un día, como le decía la señora, compro una lata de pisto. Al final es ponerse, innovar, sí, vamos a llamarle innovar, los alumnos de la cocina moderna. Pero tenéis que pensar sobre todo en vuestro día a día. Si os organizáis, con este mismo plato podéis hacer 8 distintos. Y los tuppers que nos llevamos al trabajo, la comida para el nieto, para la nieta, para el hijo, para la hija, para quien haga falta,
Es súper fácil de hacer. No, me encanta, como primer plat, això com a primer plat, no? Sí. Ficaríem. Sí, O si li poses més proteïna animal, més carn, més peix, pot ser un plat únic. Pot ser un plat únic. Susana, me voy ya, ¿eh? Estoy aquí de showman ya. Que se te da bien, ¿eh? Oye, igual entre tú y yo podemos ahí hacer un espacio. Antes me has hecho el vacío, que te llamaba. Muy amenizado. Porque preguntaba a las señoras de dónde venía el tema de la chefla, lo he explicado un poco. Ah, bueno, Pero bueno. Ya nos lo hemos... Ella és una de les creadores de la chefla, Susana. Vam Qualsevol començar... dubte que tingueu, Sí, la veritat és que des de la BCH també vam tirar una mica de l'històric i això de la xefla pues, ja es feia molt temps abans, quan no teníem les abundàncies que tenim avui en dia, no? Correcte. Per mi és com un símil de la barbacoa d'avui, no? Que quedem i que tothom porta, pues jo porto cansalada, botifarra, no sé què. Abans, quan no teníem tanta abundància, amb una miqueta de proteïna, 4 verdures que hem agafat por ahí o de la veïna del costat, cadascú posava alguna cosa dintre d'aquesta cassola correcte? i es compartia, no? La xefla no és tant una recepta, sinó com un concepte d'això, d'aprofitament alimentari, de comunitat, de compartir i de, sobretot, que cadascú No serà de dos patins, pugui no? fer-s'hi la seva i posar pues, els ingredients que s'identifiquen i per això la xefla crec que és molt acertada aquí a la ciutat de l'Hospitalet perquè bueno, totes les cultures tenen les seves costums i aquí dintre de la xefla pues, hi cap una mica de tot. I si no, para prueba un botón. Menuda chefla, ¿eh? Sí, no, lo hemos cambiado. Mira, Pero- això que deia la Susana ara, si hay gente de aquí de Andalucía o de Extremadura, las migas. ¿Qué son unas migas? Otro plato de aprovechamiento, ¿no? El pa sec, que l'aprofitem, un li posa xoriço, l'altre li posa raïm, un li posa arengada. Llavors, al final la xefla és això que diu la Susana. Sí. És una barreja de cultures que cadascú en aquest arròs, estigui com sigui, li posa el que bonament té o el que bonament pot. Eso I ja és, està. que amb poqueta cosa fèiem grans plats i grans receptes, pues jo crec que aquesta xefla està pensada igual, no? Que amb una mica de proteïna, 4 verdures al voltant i cadascú de nosaltres posa el nostre granet d'arròs, en aquest cas, correcte. i fem un plat per compartir, per fer ciutat, per fer comunitat i la veritat que aquest concepte és el que més m'agrada de la xefla, que penso que agafa pues, tot el que és una mica l'Hospitalet, que és integració, són cultures diferents i aquí, en aquest plat, podem pues, defensar tot això que ha anat passant no? En aquesta ciutat. No, ara ho hem vist. Teníem per aquí Granada, Extremadura, Andalucía. Bueno, i ara tenim, pues, és internacional Per perquè això us tenim explicàvem gent que hem de fet tot el món. la barreja ja a nivell no només interna d'Espanya, sinó ja a nivell d'altres cultures del món, que aquí ho tenim tot una miqueta barrejat. Els que ho esteu provant, què tal? Està Sí o no? boníssim i té una mica de tot, asiàtic, És oriental, lleuger, tampoc és... ceviche, Sí, espera't. que també és latinoamericà, no? Carla, de quedava algun cultura. paquet d'obleas sense obrir per ensenyar-lo? Vaig a buscar, eh? Jo vaig, que tu Sí? estàs aquí de xous. Les obleas. Vinga, porto obleas. Vale. Ara estan repartint els meus companys i els alumnes. Ara ensenyarem, que em pregunten per aquí, les obleas aquestes. Les trobeu avui en dia en qualsevol supermercat, bastant gran, segur que aquí baix, em sembla que he vist ja el Capravo aquí al costat. Quan aneu a la part de productes del món... Sí. Ara les veuràs. Demanen culleretes alguns, si teníem. Sí, hi havia unes culleretes per aquí preparades. He demanat culleretes, eh? Ara li demanarem a la Susana. No, se puede tirar. ¿No? Sí. ¿Por aquí? ¿No? ¿Por aquí? Darrere. Sí, perquè avui el bulgur no ha arribat i hem fet... Són 5 euros, no? Mireu, si podem ensenyar això, Sí. ho podem mostrar, això perquè ho vegi la gent? Veieu, mireu. Això és el paquet aquest No, està bé. que el podeu comprar a qualsevol supermercat, eh? La marca és igual. Hi ha diverses formes, aquestes són mitjanes, n'hi ha de més grans. Hi ha inclús que són a quarts. I al final aquest producte és supereconòmic. Lo que tengáis.
en l'oli, però nosaltres hem fet fregit perquè tingui aquest punt cruixent. Però amb això també es pot fer amb aigua, una miqueta així escaldat, amb aigua tèbia, amb remull, i a dintre les verduretes i s'enrotlla. I és com un rotllito, però sense fregir. Encara podria ser molt més sa. Llavors aquí... Senyora que vol fer la foto. Xino, coreano, és igual, la marca és igual. És un producte molt econòmic i que et dona molts recursos. Són coses diferents. Segur que tothom d'aquí ha anat a menjar en algun restaurant asiàtic, no? I d'aperitiu es posen aquell pa de gambes, que diuen. Doncs és una espècie d'arròs glutinós d'aquest, amb gust de gamba i que es fregeix. És lo mismo. És el mateix però amb gust de gamba. No té res més. Em demanava l'Enric, faltaven culleres? M'han demanat, sí. Teniu alguna pregunta més? Gràcies. Arriba per tothom, em sembla, no? O què? Carla? Arriba per tothom? Sí, no? Bueno, ho farem. Voy vengo. És igual, més carxofa o més... Ui, tant. Vostè ha de preguntar sempre per obleas d'arròs, d'aquest sec. Sí, aquí als supermercats nostres també els tenim. Allà a l'apartat dels productes del món, normalment hi ha la soja, hi ha l'oli de sèsam, hi ha els nachos, hi ha els tacos i tot això, ja hi són a quasi tots. Da igual, mira, esta la podemos poner, aunque sea rota, y esta también. Están ahí muertos de hambre y esta también. Sí, perfecte, això és interessant. Que a part de sigui una xefla, que estigui bona. Bueno, es igual, me lo quedo. Sí, és igual. Doncs ja està, per part meva, acabem de fer les degustacions que hi ha. Si no hi ha més preguntes, anem bé de temps, no? Anem bé. Ha pitat ja el timer? Enric? Ha pitat ja? Ha pitat? Un minut. Ui, queda un minut encara. Vinga, doncs... No, això, ara acabem de... Doncs per part nostra, moltes gràcies. Acabarem de servir aquestes degustacions que ens queden per preparar. Si algú vol més informació sobre l'escola, estarem allà tot el dia en l'estand. Un plaer, gràcies. Bueno, un aplaudiment ben fort perquè s'han currat la xefla més... Queda alguna més o no? Queden per fer. Més cultural, totes les cultures en una, amb una versió molt novedosa i, bueno, les xefles poden ser de moltes maneres i aquí heu fet una, la veritat que molt xula, molt fresqueta, molt d'estiu també, que ja comença la calor i res, que larga vida a la BCH i ens veiem. Gràcies.